Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc en Pere, i aquestes són les notícies d'Higiene Televisió. Avui ens hem proposat desvetllar un nou misteri. Un misteri centenari que atemoreix Vilamajor des de temps immemorial. Us heu preguntat per què quan li demaneu a qualsevol vilamajorenc que us acompanyi dalt de la muntanya durant el mes de febrer sempre busca alguna excusa? La resposta és por. Des de fa més de 100 anys, quan arriba el mes de febrer, se senten uns xiscles tenebrosos dalt de la muntanya. I els vilamajorencs, temorosos, no s'atreveixen a endinsar-s'hi fins que arriba la primavera. Què hi passa? Avui ho descobrirem. Per això hem enviat el nostre corresponsal Sant Elies. Endavant! Tot jo, sempre jo. Que hi ha perill i que s'hi juga la pell, doncs, Sant Elies ja ho farà. Ai, hola, Sant Pere, bon dia. Ara mateix pujo cap a dalt. Ja us m'havien informat, sí. Fins ara. Estem a punt de descobrir què o qui s'amaga darrere d'aquests misteriosos i terrorífics brams. Endavant, Sant Elies! Hola, Sant Pere. Ja he arribat a l'origen de tot l'enrenou i t'alegrarà saber que estic sa i estalvi. Ai, sí, la notícia. Doncs, ves per on, resulta que el qui xiscla d'aquesta manera no és altre que la nostra amiga i anònima Castanya, que està una mica alterada. Això sí, ens ha concedit una entrevista en exclusiva. Senyora Castanya, què li passa aquesta vegada? Per què crida? Ai! S'està preparant una matança! Fugiu! Una matança? Una matança? Ah! Però què diu ara? Quina matança? Els humans pretenen cremar vius els calçots i menjar-se'ls! Assassins! Ah! Ai, per un moment m'ha fet recordar una certa cabina telefònica misteriosa i després uns llums que baixaven del cel i després tot blanc i... Bé, però endavant, doncs... Senyora Castanya, em sembla que subestima els calçots. Veurà, ells tenen una tàctica infal·lible. Ells s'amaguen sota terra on ningú els pot veure. Camarús! No serveix de res! Nosaltres ens hem vestit amb aquest abric de punxes i pel novembre ens cremen i se'ns mengen a totes. I amb els calçots volen fer el mateix. Mira, aquí tinc la prova. Fugiu encara hi sou a temps! Fugiu! Oh, és terrible! Calçots de Catalunya, amagueu-vos bé, que les calçotades s'acosten. Ho has sentit tot, Sant Pere. Terrible. Sí, molt terrible. Bé, us informem que diverses entitats de Vilamajor, AMPAs, tripaires, geganters, associacions de veïns, celebraran les seves calçotades en breu. Podeu consultar les webs de Vilamajor en xarxa per tenir l'agenda del dia. Bé, de moment, això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higieniherrero.cat. Us mantindrem informats.